és una de les tècniques de caça que s'han fet servir des de fa segles a la Mediterrània, però que les noves normatives han deixat en poca cosa més que un esport. L'Associació de Paranyers feia dijous una exhibició per donar a conèixer què és el reclam. Amb un xicotet xiulet s'imita el cant dels tords i, depenent de l'habilitat, es pot aconseguir enganyar-lo. Este pitet invitem al tort. Cada un invitem el que podem, perquè cada un pues, pleguem on podem, però és invitar al tort i entonces el tort, el que el toca bé, li creu, és que li creu, un muntó. Vicent Izquierdo és el mestre de l'escola de reclam. A ell acudixen tant aficionats de sempre com alguns de ben xicotets que estan introduint-se ara. Baix d'una garrofera es col·loquen les gàbies i els caçadors i cal atraure les aus. El reclam és avui en dia un esport que encara practica molta gent i un costum que s'ha heretat de pares a fills. Ho practiquem perquè això ve de pares a fills. Això és una tradició que ja té vora 700 anys. Antic i que ells defensen que es torni a autoritzar com a estil de caça. Salvador reconeix que era més una manera de passar el dia amb els amics i que no es caçava tant com es deia. Sí que era de veres que anàvem a divertir-se i que anàvem a distraure't i agarrar quatre tots per menjar-se'ls, però res més. Els paranyeros, igual com els caçadors, diuen moltes mentides. Són piadoses, però se diuen. Si un en agarra 10, fa jo 15. Si l'altre diu jo 15, jo... Che, 15 no te pareix massa. Resumides cuenta que traus els 30 dies i no teix una mitja de 10 torts. Les altres maneres que s'han mostrat així en esta setmana esportiva són les paradetes. Les han portat ells, són el club i l'associació El Ramet. Estes gàbies penjades a la garrofera serveixen de reclam per atraure els pardalets. La manera de caçar-los es feia amb estes varetes. Ahí hi ha dos gàbietes penjades, és un paixera i una cagarnera, i quan ve la bandaeta, el que està penjat de la garrofera és el que fa de reclam, i quan ve la bandaeta, al sentir el reclam, baixa i el que toca la bisqueta, que és la vareta que hi ha dalt de la garrofera, cau en terra i tu vas correguent, te l'agarres, el neteges i si t'agrada, te'l quedes i si no t'agrada, el neteges i el soltes. Encara que avui en dia este sistema de caça està prohibit, els pardalistes intenten que s'autorisse amb nous productes. Este pegament es posa a la vareta. La bisqueta. Se fica dins del canonet. Quan el pardal s'enganxa, es pot soltar amb un líquid, un sistema ecològic i selectiu que busca l'aprovació de les autoritats europees. Mentrestant, s'han de conformar amb sistemes alternatius o les competicions de cant de pardal. El que se coneix ja en aquests darrers anys són les competicions de pardalets, de concurs de pardalets, però en el fons la tradició era la captura i la selecció dels pardalets i el capturar, anar a capturar els pardalets, tant en el mes d'ara pel jove com en el mes d'octubre. Per donar a conèixer com es caçaven abans estos pardalets, s'ha fet esta mostra que forma part de la Setmana Esportiva de la Pobla.